Hola, com va tot? Resulta que el vídeo que va sortir el dimecres passat té una versió més extensa. Realment primer vaig gravar la versió extensa pensant que seria l'única versió. Però el vaig editar, els hi vaig ensenyar a mons pares i em van dir que m'havia sortit un capítol infumable. I no res, avui us porto aquest capítol infumable. Jo sóc fantàstica, venent el meu contingut. No, aviam, si veu veure el capítol passat ja podeu mirar el d'avui i entendre de què va la cosa. I si no el veu veure i us voleu quedar en aquest vídeo, també sou molt benvinguts. Aquí tothom és benvingut. Oh, benvinguts, passeu, passeu. No, ja paro. Us deixo amb el vídeo. Igual que tot allò i tots vosaltres som un conjunt de molècules, el català i qualsevol llengua que no sigui de signes és un conjunt de sons. La disciplina que estudia tots aquests sons que fem parlant és la fonètica. La fonètica té 3 branques. La primera branca estudia com articulem els sons, com col·loquem la boca, per on passa la llengua, com i quan funcionen les cordes vocals, quan intervé la cavitat nasal. Tot aquest conjunt de coses que al col·le s'estudien a biologia, però que als lingüistes també ens toca estudiar. La segona branca de la fonètica estudia com es transmeten aquests sons, com les ones sonores viatgen per l'espai. Perquè clar, perquè jo produeixi uns sons i tu els sentis, aquests sons han de viatjar de la meva boca a la teva orella. I la tercera branca de la fonètica estudia com el nostre aparell auditiu recull el so i com el trasllada al cervell perquè el descodifiqui. O sigui, les ones sonores arriben a l'orella, que està connectada a un nervi que és l'encarregat de dir-li al cervell: «Ei, ha arribat això, digue'ns què coi vol dir». I el cervell agafa els sons, els analitza i descobreix què volen dir. I ja llavors decideix què hem de fer segons el missatge que hagi arribat. Després de la fonètica hi ha la fonologia, que és una disciplina que està superlligada a la fonètica. De fet, van tan lligades que jo crec que fins a segona o tercera carrera no vaig aprendre a diferenciar-les. Però ara sí que les diferencio i intentaré que vosaltres també ho pugueu fer. Aviam, la diferència principal és que la fonètica en realitat és una disciplina científica. Vull dir, això d'analitzar la boca i les orelles és una cosa de la biologia, no de la lingüística. I això d'analitzar les ones sonores és una cosa de la física, no de la lingüística. En canvi, la fonologia sí que és una disciplina estrictament lingüística. O sigui, se centra únicament en la llengua i no en les persones que utilitzem la llengua. D'acord? Fonètica, ciència, fonologia, lingüística. A la fonologia no li importa que quan fem una M posem els llavis junts i que quan fem una N no els posem junts. El que li importa a la fonologia és si el fet que fem una M o una N influeix en el significat del que diem. I ara segurament em direu, doncs quina merda això de la fonologia, perquè és evident que si fas una M o fas una N el significat canvia. Amar i anar tenen significats clarament diferents. Amar vol dir estimar i anar vol dir marxar, caminar, funcionar... Moltes coses vol dir anar. Però ja sabeu que en la llengua no tot és tan fàcil i per això jo sóc aquí. Per exemple, mireu això. Antoni i en Pau. A Antoni aquesta N efectivament es pronuncia com una N. Però a en Pau aquesta N es pronuncia com una M. En Pau. I fixeu-hi, si diem en Xavi, aquesta N es pronuncia com una enya, en Xavi. Però en tots 3 casos, en és el mateix, un article masculí. I per molt que pronunciem am o any, el seu significat no varia. Segueix sent un article masculí. Aquests sons, tot i que és evident que els articulem diferent, en essència són el mateix. En essència tots són una N. I també pot passar al revés, que en 2 frases fem un mateix so, però que fonològicament siguin 2 coses diferents. M'explico. Posem per cas les 2 frases nosaltres vam ballar, ells van ballar. Atents, Nosaltres vam ballar, ells van ballar. Van ballar, van ballar. En les 2 frases estem dient vam, amb una M. I la fonologia ens diu sí. Són 2 sons que articulem igual, però en essència són diferents. En essència, el primer és una M. Nosaltres vam ballar. I el segon és una N. Ells van ballar. Aquesta N de Antoni, en Pau i en Xavi, aquesta M de van ballar i aquesta N de van ballar són fonemes. O sigui, podríem dir que els fonemes són com l'essència lingüística dels sons. La fonologia defineix els fonemes. Té sentit, oi? Quan ja tenim els fonemes definits, ja podem començar a agrupar-los perquè tinguin un significat. Perquè i així sols no tenen cap significat. Necessiten combinar-se amb altres fonemes. I la disciplina que s'encarrega d'analitzar les combinacions de fonemes més petites amb significat és la morfologia. Però de morfologia ja no en parlarem perquè per això ja tenim el proper capítol. El proper capítol ordinari que sortirà dimecres que ve. A reveure!